La Garrotxa demana que s'incloguin els rius garrotxins en el pla d'emergència que prepara l'Agència Catalana de l'Aigua per restituir les seves lleres després del pas del temporal Glòria. Es tracta d'un pas necessari per reduir la burocràcia a l'hora de preveure actuacions per millorar la seva situació. Està previst que l'ACA declari, si no ha declarat ja, l'emergència en aquest sentit, el que dona peu a que es pugui fer els treballs de manera molt més ràpida i amb contractacions ràpides. Benvinguts a les notícies. Segons el Consell Comarcal, les afectacions a les lleres dels diferents rius poden pujar gairebé a 140.000 euros, una part dels més de 2 milions d'euros calculats de desperfectes pel pas del temporal a la comarca. És la nostra portada del dia, que també té aquests altres temes destacats. La plataforma No és un vial, és un carrer, fa una marxa lenta de vehicles per l'Avinguda Sant Jordi per reclamar menys contaminació del trànsit rodat, coincidint amb el Dia Mundial per la reducció del diòxid de carboni. Per denunciar les seves condicions, l'entitat ha adquirit uns aparells mesuradors de la contaminació de l'aire. L'Ajuntament d'Olot presenta les accions escollides dels pressupostos participatius de l'any passat i que es duran a terme durant les properes setmanes. Entre elles hi ha la remodelació de 7 places, la millora de la senyalització dels circuits de la muntanya Pelada o la construcció d'un tram de bicicarril. La Unió Esportiva Olot presenta Moha Chaboura, davanter empordanès de 24 anys procedent del Prat. El jugador reforça l'atac de l'equip després de les sortides de Natàlio i Joel Arimany durant aquest mercat d'hivern. Els rius garrotxins presenten en aquests moments múltiples afectacions per les riuades de la setmana passada. Hi ha molts arbres caiguts que romanen a les seves lleres i taponen les vies fluvials de circulació. També hi ha passeres que s'han esfondrat per la crescuda de les aigües. Un altre dels efectes més visibles són els nombrosos plàstics que es poden trobar als seus marges. Per tal de fer front a les neteges dels rius, després del pas del temporal Glòria, es duen a terme múltiples accions a la comarca. Un exemple el tenim a Olot, on els alumnes de l'escola Malagrida han anat fins a la llera del Fluvià, al seu pas per la ciutat, per retirar les deixalles que s'han acumulat als marges pels efectes de les riuades. S'hi ha trobat des de mòbils a martells, carros de compra o ampolles de vidre. Els estudiants de 5è del centre educatiu han recollit el material d'un tram per després reciclar-lo directament a la deixalleria o per destinar-lo a una acció artística. Hi ha coses que no ens esperàvem trobar, com per exemple un carro, una ampolla de vidre... Una pota de cadira... Hi ha de tot. Els tutors dels grups de cicle superior han cregut oportú que poguéssim fer tasques de neteja d'aquí, de les vores del riu que tenim a l'entorn més immediat del nostre centre, com una de les mesures de conscienciació directa pels alumnes a l'hora de saber què han de fer amb els residus i que puguin veure els efectes negatius que té l'acció de la gent sobre el medi ambient. Però més enllà de les accions de voluntariat que hi ha previstes aquests dies i per tal d'actuar amb rapidesa en la neteja dels rius, la Garrotxa demana a l'Agència Catalana de l'Aigua que també inclogui les seves lleres en la declaració d'emergència que prepara l'ENS. Això hauria de servir per eliminar una part de la burocràcia necessària per fer les actuacions. Es calcula que les afectacions del temporal Glòria a la Garrotxa pugen a més de 2.200.000 euros, segons el Consell Comarcal. D'aquests, uns 139.000 correspondrien als danys que han patit les lleres dels rius garrotxins. Les afectacions, a banda del Fluvià, afecten també a les conques del Ser, el Brugent, el Turonell o el Llierca, entre d'altres, i de forma molt significativa la Riera del Llémena i la de Bianya. Això ha deixat els canals fluvials vulnerables davant noves riuades. L'avinguda ha estat important i per tant hi ha una quantitat d'arbres i de brancada i de matèria orgànica, per entendre'ns, més o menys gran en les lleres dels rius, que fins i tot impedeix el normal flux de l'aigua en els passadissos, en els ponts, etc. Això és una cosa que hem d'actuar de manera relativament ràpida, no tampoc urgentíssima, però relativament ràpida, per deixar el desguàs del riu davant d'una possible nova ploguda.
Per tal de solucionar els problemes que han provocat les crescudes arreu del país, l'Agència Catalana de l'Aigua prepara una declaració d'emergència per tal de restituir les lleres, requerint menys burocràcia per les diverses actuacions. Davant aquesta possibilitat, la Garrotxa demana ser inclosa en aquesta emergència. Sembla que estem en bon camí perquè ens doni suport per poder fer aquests treballs relativament ràpid. Està previst que l'ACA declari, si no ha declarat ja, l'emergència en aquest sentit, el que dona peu a que es pugui fer els treballs de manera molt més ràpida i amb contractacions ràpides. Segons el Consorci Sigma, els treballs per recuperar els rius de la crescuda provocada pel temporal poden durar mesos. Aquesta que veuen és una aplicació mòbil anomenada Smart Citizen, que tothom es pot descarregar. Mesura la contaminació de l'aire segons l'acumulació de partícules PM10 micrograms de partícules per metre cúbic suspesos en l'aire, com cendra, sutge, metall, ciment o pol·len. Procedeixen de la pols en la seva majoria, tot i que en un 6,5% procedeixen del transport rodat. Ho fa servir l'entitat No és un vial, és un carrer, per mesurar, per exemple, el grau de contaminació que hi ha a l'avinguda Sant Jordi d'Olot. Per exemple, del que portem de gener, només els 4 dies del temporal Glòria, la mesura de contaminació ha estat per sota dels límits recomanats per l'OMS. Una directiva de la Comunitat Europea indica que per a la protecció de la salut no s'haurien de superar els 50 micrograms per metre cúbic de partícules PM10 durant més de 35 dies sencers a l'any. La superació d'aquest índex a l'avinguda Sant Jordi, segons aquesta aplicació, és puntual, però els membres de la plataforma No és un vial, és un carrer qualifiquen algunes de les dades detectades durant l'últim mes d'alarmants. Ahir, Dia Mundial per la Reducció del Diòxid de Carboni, van protagonitzar una nova acció de protesta. Una marxa lenta de vehicles per l'avinguda Sant Jordi. D'aquesta manera, els veïns de la plataforma No és un vial, és un carrer van voler conscienciar ahir sobre la importància de reduir la velocitat per reduir la contaminació en el Dia Mundial per la Reducció del CO2. També s'ha lluitat per la reducció de velocitat, a més, menys contaminació. A 25 km per hora, la meitat del màxim establert dins la xarxa urbana, el seguit de vehicles de la plataforma van recórrer l'avinguda Sant Jordi durant l'hora punta de retorn dels llocs de treball. Sortim d'aquí del consum fins a la Nissan i tornem a baixar fins a la carretera de la Canya. Girarem i aquí acabarem les nostres rendificacions. Ahir la plataforma també va presentar l'aplicació mòbil que durant un mes han fet servir per mesurar partícules contaminants PM10 en l'aire. L'aplicació, relacionada amb uns mesuradors que han col·locat a diversos punts d'Olot, a l'avinguda Sant Jordi i també al Xipre, detecta com en diversos moments se supera el màxim recomanat, 50 micrograms per metre cúbic. Ahir mateix, segons l'aplicació, el límit va ser superat. Nosaltres portem un mes només de la que el tenim al mesurador. Ens falta molta tècnica encara, però les dades verdaderament són molt alarmants. La marxa lenta i la informació pública sobre les partícules contaminants són dues accions més de la plataforma per reclamar que l'avinguda Sant Jordi i la ciutat deixin d'absorbir el trànsit que hauria de passar per la variant si estigués construïda. L'Ajuntament d'Olot ha presentat les accions escollides dels pressupostos participatius de l'any passat, que es posaran en marxa durant les properes setmanes. Les actuacions formen part de la segona edició d'aquesta iniciativa i que han comptat amb 1.372 vots i un 6% de participació ciutadana. Entre les propostes escollides pels olotins i olotines durant la segona edició dels pressupostos participatius s'hi troben la millora de 7 places, la senyalització dels circuits de la muntanya pelada, un cicle d'actuacions culturals, la construcció d'un tram de bicicarril i un taller de bicicletes, actuacions que l'Ajuntament d'Olot ja ha aprovat i està a punt d'iniciar. La primera d'elles, i amb un pressupost de 55.000 euros, permetrà la millora del paviment, la incorporació de vegetació, mobiliari com bancs, papereres i fonts, jocs infantils i equipaments esportius en 7 places de la capital garrotxina. Un espai públic amable, vegetat, intel·ligible, en el sentit de dir que s'ha de veure primer cop d'ull, s'ha d'entendre com estan organitzades les coses, havia de ser segur i havia de ser adequat a cada barri. La segona de les actuacions serà la millora de la senyalització dels itineraris a la muntanya pelada amb un cost de 10.000 euros, acció que s'ha consensuat seguint el projecte Belluga impulsat per l'àrea d'esports del consistori olotí.
i amb un cost de 15.000 euros s'intentarà potenciar l'ús de la bicicleta amb la creació de noves connexions entre barris i 4 tallers formatius gratuïts de reparació i manteniment, tot i que aquesta proposta s'englobarà dins el Pla d'Impuls de la Bicicleta d'Olot 2020. Per últim, i amb un cost de 20.000 euros, s'iniciarà el projecte Zona B, una iniciativa que pretén acostar la cultura als barris amb la programació de 4 iniciatives socioculturals familiars. El que fan és portar, en, per exemple, les escales de Montolivet, no són en espais on habitualment hi hagin espectacles, o l'Era del Cassés, un altre espectacle es farà a la pista de Vivendes Garrotxa, i l'altre a la plaça Malagrida, al Passeig de Barcelona, i per tant durant 4 caps de setmana, començarà el 30 de maig, els dissabtes a la tarda vespre, hi haurà 4 activitats diferents. Els pressupostos participatius del 2019 van obtenir un total de 1.372 vots amb un 6% de participació. El consistori ja ha començat a iniciar les accions i a preparar la nova edició per aquest 2020. I Beuda estudiarà el grau d'eficiència energètica dels habitatges del municipi per poder planificar accions que contribueixin a millorar-la. Es tracta d'una iniciativa pionera en pobles de muntanya que requerirà la participació dels veïns en els propers mesos. Casa per casa, així és com l'Ajuntament de Beuda vol treballar per un municipi més eficient energèticament. El consistori prepara un estudi que analitzarà les necessitats dels habitatges del municipi i els hàbits dels seus veïns per saber quines polítiques o ajudes caldria impulsar. El principal problema de la transició energètica és saber quina és la fotografia d'origen per poder prendre les mesures eficients. Una de les coses que volem saber és si a nivell de cases, a nivell d'això, en quin nivell d'eficiència energètica estem. A partir d'aquí començarem, que això inclou fins i tot una cosa que la gent no som conscients, els trasllats que fem amb cotxe. Segons l'alcalde de Beuda, es tracta d'un treball sense precedents per les característiques del municipi, que necessitarà de la implicació veïnal. No hi ha una experiència prèvia real, amb pobles així, amb municipis com el Camp Masies. Demanarem, perquè això s'està començant, demanarem a la gent, i des d'aquí faig una crida a tothom que ho sàpiga, que demanarem, clar, no podem entrar a casa de la gent si no vol participar-hi. Abans de començar el treball de camp, l'Ajuntament vol elaborar una proposta tècnica del projecte que presentarà als veïns en els propers mesos. La cohesió entre la natura i l'urbanisme d'una ciutat com Rio de Janeiro és el que es pot veure aquests dies als murs del claustre de l'Escola d'Art i Superior de Disseny d'Olot. Després de la pausa la descobrirem i veurem com pot ser possible crear infraestructures de ciutat i seguir mantenint la natura en un mateix espai. Fins ara. Ara anem fins a Sant Joan les Fonts, perquè allà la nova etapa de l'Escola d'Art de Belles Arts del municipi presenta un curs sobre l'art i l'equilibri emocional a través de la pintura, un taller de restauració i customització de mobles o un taller d'arquitectura per nens i nenes, entre altres. Són algunes de les activitats que han presentat per aquest curs, com hem dit, l'Escola Municipal de Belles Arts de Sant Joan les Fonts. L'Escola Municipal de Belles Arts de Sant Joan les Fonts presenta aquest 2020 una rentada de cara i un nou programa d'activitats farcit de propostes formatives de tota mena. Al setembre de l'any passat, l'escola va passar a ser un servei municipal, gestionada pel consistori de la localitat. Durant aquests mesos s'ha fet un canvi d'emplaçament. Ara es troba al carrer Sant Antoni de Sant Joan les Fonts i s'ha adequat l'edifici perquè hi tingués cabuda l'escola. És per això que els cursos han començat aquest mes de gener i no el mes de setembre com és habitual. L'escola ofereix multitud d'activitats per totes les edats. Cursos, tallers, monogràfics... Tenim un curs de cistelleria creativa, tenim un curs d'il·lustració a través de dinàmiques creatives també, tenim un curs de dibuix per a mainada, tenim un taller d'arquitectura per nens i nenes, que en aquest cas col·labora el COAC, el Col·legi d'Arquitectes de la Garrotxa al Ripollès, també tenim un curs de tècniques pictòriques, hi ha també un curs d'art i pintura més emocional. L'activitat artística a l'EMBA no s'atura ni al cap de setmana.
Durant els dissabtes es realitzen els pessics creatius, uns espais d'aproximadament 3 hores, mensuals o quinzenals, on es realitzen activitats de diferents temàtiques i per diferents edats. Tota la programació de l'escola, així com el procés d'inscripció, el trobareu a la seva pàgina web. Hi ha persones que estan fetes per explorar. Hi ha cotxes que també. Us presentem el nou crossover Ford Focus Active, amb un marcat estil crossover, més altura i 5 modes de conducció per adaptar-se a qualsevol aventura. Nou crossover Ford Focus Active, totalment equipat, per 135 euros al mes. Garatge Central, concessionari oficial Ford, us ofereix els esports. Mohaj Chaboura ja s'entrena amb la plantilla de la Unió Esportiva Olot. Avui està presentat, on s'ha destacat la seva velocitat i la tendència a buscar espais per atacar. Sobre el mercat d'hivern, el director esportiu Sergi Raset no espera noves incorporacions per la plantilla. El davanter Mohaj Chaboura ha estat presentat aquest migdia amb la Unió Esportiva Olot. L'empordanès de 24 anys compta amb una bona trajectòria al futbol català i arriba amb molta fam després d'haver jugat el primer tram de temporada amb el Prat a la segona B. Tot i no haver tingut sort de cara a porteria rival, Moja considera que té gol i ho vol demostrar amb l'Olot, on el joc de l'equip pot afavorir-lo. El gol són ratxes. El gol són moltes ratxes que quan la cosa va de cares entren soles, quan la cosa va malament les més fàcils no entren, però a mi no m'ha creat cap tipus de pressió, tot el contrari, me motiva molt arribar a un lloc en el que necessiten això, que jo sé que ho puc donar. No prometo 15 ni 20 gols, però sé que ho puc donar, sé que puc estar al nivell. Per la direcció esportiva, el perfil de Moja pot anar bé per la plantilla i per incrementar l'aportació golejadora de l'equip. És un jugador que ens pot donar mobilitat, que jo crec que tercera ha demostrat que ha fet gols amb tots els equips, inclús competint play-off. Sí que és veritat que segona B doncs, tampoc ha tingut tantes oportunitats ni ha jugat tants partits, però jo crec que ens pot donar, mobilitat, que pot guanyar esquenes, que posa bé el cos, que remata bé. Moja fitxa per l'Olot fins a final de temporada. A falta de pocs dies pel tancament del mercat d'hivern, es preveu que sigui l'única incorporació de l'equip, que també donarà d'alta Roger Bernils, a l'espera d'alguna oportunitat d'última hora que pugui aconseguir l'Olot. I la Federació Catalana de Patinatge ha trobat finalment un espai on poder dur a terme el Campionat Gironí de Patinatge de Grups de Show. Serà, però, a la demarcació de Barcelona, al Palau d'Esports de Granollers, donada la dificultat per trobar un pavelló amb capacitat per almenys les 4.000 persones que ja havien comprat entrada. El territorial es disputarà el 16 de febrer, dues setmanes més tard del previst i només una setmana abans del Campionat de Catalunya, que ha estat traslladat al barris nord de Lleida. Tasca complicada la que tenia la Federació Catalana després de les inundacions i destrosses al pavelló de Fontejau de Girona a causa del temporal Glòria, que ha deixat impracticable les instal·lacions que havien d'acollir les dues primeres proves de la temporada de la modalitat de grups de show. Un empat i una derrota és el que suma el Club Hoquei Olot Bé Sensible a la segona fase de la Nacional Catalana. Els de Jordi Costa compten amb el hàndicap dels punts acumulats. Els olotins en van sumar menys que els seus rivals i això els obliga a fer una remuntada per aspirar a les posicions d'ascens. Tot i haver-se classificat pel grup dels millors de la Nacional Catalana, al Club Hoquei Olot se li presenta una segona part de temporada complicada. Els de Jordi Costa juguen amb el hàndicap dels punts acumulats i és que la fase present s'hi passava sumant els punts aconseguits en els partits dels equips també classificats. Un dels grans beneficiats és el Capellades, que amb només dues jornades jugades, en aquesta segona fase, ja disposa d'un avantatge molt gran de cares a classificar-se pels play-offs d'ascens i lluitar pel títol. Té 22 punts, 9 més que el segon, el Cerdanyola. Hoquei Olot, en canvi, només en suma 6 i ara mateix tanca la classificació, i això que, curiosament, a la primera jornada d'aquesta segona fase va empatar amb el Capellades. És el que hi ha, no podem fer-hi més. La llàstima és que a la primera fase se'ns van escapar alguns punts dels equips amb els que estem ara a la segona fase, llavors anem amb un dèficit una miqueta de punts, jo crec que respecte al joc que havíem tingut i el que havíem aconseguit com a equip,
doncs vam treure molts punts la primera fase, però no els hem pogut arrossegar a la segona. Bueno, cap problema, ja ho sabíem que el format de competició era així i ara doncs, hem de pencar encara més per treure més punts i estar a la part de dalt de la classificació. Aquesta setmana el Club Hoquei Europa visitarà el GEC, un partit clau per començar a anar deixant enrere rivals, donat que els gironins només tenen un punt més que els de Jordi Costa. Avui a la Contra visitem Rio de Janeiro. El Col·legi d'Arquitectes de Catalunya, amb la col·laboració de l'Escola d'Art d'Olot, ens apropa l'obra del fotògraf brasiler Leonardo Finotti i dona a conèixer la ciutat carioca de Rio de Janeiro, capital mundial de l'arquitectura. L'exposició mostra la capacitat de la ciutat per conviure amb l'entorn natural. Les parets del claustre de l'Escola d'Art Superior de Disseny d'Olot han quedat guarnides de les fotografies de l'artista brasiler Leonardo Finotti, que ofereix la possibilitat de descobrir l'arquitectura de Rio de Janeiro mostrant la cohesió entre la natura i l'urbanisme de la ciutat. Es tracta d'una exposició a càrrec del Col·legi d'Arquitectes de Catalunya per tal de promoure Rio com a capital mundial de l'arquitectura, nombrada per la UNESCO el passat any 2019. La Unió Internacional d'Arquitectes han decidit que aquesta és la ciutat que pot ser la seu de debats i de posar en relleu a la societat la importància de l'urbanisme i sobretot de la sostenibilitat a través de l'urbanisme o de quin urbanisme hem de fer, diguéssim, de cares al futur per tenir una millor qualitat de vida i una millor sostenibilitat en el planeta. Les fotografies són una mostra de la capacitat de fer ciutat i mantenir la natura en un mateix espai, simbiosi que el Col·legi d'Arquitectes ha trobat a Olot, on la capital garrotxina conviu també entre aquestes dues realitats. Està molt bé que cada dia al dematí els alumnes passin per aquesta exposició, que forma part d'una sèrie d'exposicions que ha muntat el Col·legi d'Arquitectes. Ja vam fer la primera amb en Josep Maria Torra, que això va ser l'octubre-novembre, i ara tenim aquesta altra d'en Finotti. L'exposició forma part d'una sèrie de quatre blocs que acollirà l'Escola d'Art, sent la de Finotti la segona de les mostres. Abans d'acabar l'edició de les notícies, fem un últim cop d'ull a la previsió del temps per aquestes properes hores. El cel romandrà tapat en alguns punts de la comarca fins a la nit, tot i que no es preveu cap ruixat. De cares a demà dijous, els núvols seran presents durant tot el matí, tot i que a la tarda s'aniran dissipant. El nostre company Lluís Mipérez els ampliarà aquesta informació tot seguit a l'Espai del Temps. Abans, però, repassem els titulars més destacats de la jornada. La Garrotxa demana a l'Agència Catalana de l'Aigua que també inclogui les seves lleres en la declaració d'emergència que prepara l'ENS. Això hauria de servir per eliminar una part de la burocràcia necessària per fer les actuacions. La plataforma No és un vial, és un carrer fa una marxa lenta de vehicles per l'Avinguda Sant Jordi per reclamar menys contaminació del trànsit rodat, coincidint amb el Dia Mundial per la reducció del diòxid de carboni. Per denunciar les seves condicions, l'entitat ha adquirit uns aparells mesuradors de la contaminació de l'aire. L'Ajuntament d'Olot presenta les accions escollides dels pressupostos participatius de l'any passat i que es duran a terme durant les properes setmanes. Entre elles hi ha la remodelació de 7 places, la millora de la senyalització dels circuits de la muntanya Pelada o la construcció d'un tram de bicicarril. La Unió Esportiva Olot presenta Moha Chaboura, davanter empordanès de 24 anys procedent del Prat. El jugador reforça l'atac de l'equip després de les sortides de Natàlio i Joel Arimany durant aquest mercat d'hivern. Recordin que poden seguir atents a l'actualitat informativa de la comarca a través del portal web garrotxadigital.cat i a través de l'última hora a les xarxes socials d'Olot Televisió. Nosaltres ho deixem aquí. Fins demà. Hola, què tal? Bon dimecres. Un temps que està sent més aviat suau, els vents estan bufant més aviat del sud o de ponent i, per tant, temperatures que a les tardes es fan molt agradables. I també aquests vents de garbí o de ponent
que encara van formant la barra de Ponent a la serralada transversal. I una molt bonica imatge que ens ho demostra és aquesta d'en Pere Costa, feta des de Sant Miquel de Falgàs mirant cap al Pla de Falgàs. També un vel de núvols prims que van deixant el cel emblanquinat. Justament aquests núvols esquifits, molt finets, seran els que tindrem al llarg d'aquesta tarda i vespre. Per tant, hi haurà un capvespre molt maco, encès, però no seran núvols que hagin de deixar pluges i les temperatures molt confortables en qualsevol cas. Pel que fa al dijous, un temps una mica més ennuvolat, sobretot al matí i al migdia, núvols més compactes, un cel força llis, un cel més gris també, però sense pluges. De fet, demà a la tarda aquests núvols es trencaran una miqueta sense acabar de desaparèixer del tot. Per tant, la tarda també estarà plena de lleganys i plena d'aquestes filagarses de núvols, ja diem, esquifits. I unes temperatures que demà pugen, pugen 2 o 3 graus respecte a les d'avui. Per tant, malgrat els moments de núvols, les temperatures seran francament confortables. En el llindar dels 15 graus de màxima, per exemple, a Olot, la tarda de dijous, també 15 graus a Besalú, 14 graus de màxima tindrem a la Vall d'en Bas. Les mínimes despertaran fresquetes, però no les podrem qualificar de molt hivernals. Per exemple, 3 graus de mínima a Olot, 2 a la Vall de Bianya, 3 graus a Santa Pau i també en el cas de les Planes d'Hostoles. A la resta de la demarcació, un dijous marcat també pels núvols prims, una mica més densos i més amenaçadors cap al Pirineu, sobretot al matí, i unes temperatures que tot arreu pugen. Per tant, la tarda, sobretot, acabarà sent francament plàcida. I encara més que pujaran les temperatures en vista el divendres, unes temperatures fregant els 17 o 18 graus a moltes poblacions durant la tarda, i tot plegat només amb 4 núvolets prims per decorar el cel. De cara a dissabte, sobretot al matí, hi haurà núvols una mica més gruixuts i les temperatures baixaran, però lleugerament. Per tant, dissabte també la bonança serà infinita. I les últimes hores també núvols molt macos, formats per aquest vent de sud-oest o de ponent que dèiem, aquests altocúmulos lenticularis, aquests núvols aplatats que ha pogut copsar des de la Vall de Bianya en Ramon Calvet, i rius, torrents, salts d'aigua que baixen encara ben cabalosos, com aquest salt del Roure a Joanetes, una fotografia que ens envia en Manel Serra. No ha de ploure els propers dies, però els rius encara estaran ben vius.